I la moixaranga, les moixarangues actuals, és que el castell són figures, com vegeu ahir, a veure qui la fa més alta, a veure qui va més amunt, en distintes estructures, el foro, tot això, mentre que la moixaranga és una figura més plàstica, una figura que... Vinga, va, potser.